12 nedadores del grup Natació Olot participen des d'aquest divendres i fins diumenge a Castelló, a la 26a Copa d'Espanya de clubs de natació, a la segona divisió. Són Júlia Morera, Gemma Surroca, Clara Olines, Laia Martínez, Normàs Oliver, Júlia Monells, Aura Vilarrasa, Aina Rèbola, Núria Marguí, Marta Sidera, Ariadna Piqueres i Mar Artola. Nedadores i clubs tenen ganes de tornar ja a les competicions, en un any pràcticament desert per culpa de la pandèmia. Aquest any hem fet només una competició, que farà uns 2 mesos i així, ja no n'hem fet cap més, que normalment n'hauríem fet bastantes més. Els últims mesos hem tingut la sort que les xiques han pogut entrenar, tenir una continuïtat bastante notable sobre los entrenamientos que teníamos planteados. Por lo tanto, creemos que la planificación y el entrenamiento ha sido bueno. Creemos y esperamos que podamos alcanzar los objetivos que nos hemos planteado. Les nedadores del Club Natació tenen clar quin ha de ser el seu objectiu. Els objectius de la competició són intentar millorar la posició de l'any passat, que l'any passat ja hi vam anar i vam quedar novenos, intentar de fer el màxim de millors marques personals i com a equip competir junts i fer equip, passar-nos-ho bé i donar-ho tot. Aquesta serà la primera de dues competicions que afronten diversos nedadors i nedadores del club. La segona serà dimecres que ve, en el Campionat de Catalunya de Fons Indoor Open, que es durà a terme a les instal·lacions del Club Natació Olot.